Bona tarda. Moltes gràcies a tothom per assistir, tant els que sou físicament aquí com els que ho feu des dels vostres ordinadors. Abans de res, volia donar les gràcies al Col·legi de Periodistes, que ens ha donat suport, a la Unió Catalana d'Hospitals i al Consorci Social i Sanitari de Catalunya, perquè també ens han donat suport. Aquesta jornada vol ser una revisió ràpida de com hem viscut la Covid-19 durant aquests mesos últims. Hi ha dos objectius molt bàsics. El primer és una mica explicar com hem viscut la gent que hem estat en els àmbits assistencials la gestió de la Covid. I la segona seria veure els nostres companys de mitjans de comunicació com ho han viscut i sobretot quins aprenentatges tenen i amb quines coses nosaltres podem millorar i ajudar-los. Primer volia explicar-vos una mica els components del Departament de Comunicació de l'Hospital d'Igualada, que és un hospital doncs, relativament doncs, mitjana petit. Som dues persones únicament, que a més fent tasques de secretaria de direcció, donem suport a tota la direcció del nostre consorci. No? També tenim la corresponsabilització, evidentment, de la comunicació tant externa com interna, juntament amb els directrius tant de direccions com de recursos. No? Ens encarreguem també de la imatge corporativa, és a dir, de la producció i material gràfic, i també de les relacions institucionals. D'acord? Com vam gestionar nosaltres doncs, la comunicació de Covid? Primer, unes premisses. Nosaltres vam tenir un brot superintens i ràpid, desconegut a més a més per la gran majoria de centres, perquè vam ser un dels primers. Jo crec que vam fer una gestió més tècnica que estratègica en comunicació de crisi, perquè el que deia abans el Xavi és allò les presses no? I l'intentar doncs, abastar-ho tot. I, a més, com us deia abans, de donar suport administratiu als directius i gestionar la comunicació interna i externa, ens vàrem veure també immerses en gestionar tant demanda de personal com els donatius i els agraïments que rebíem. No? Altres coses que vull considerar també és nosaltres, totes les crisis mediàtiques que traspassi d'àmbit local, la comunicació passa per davant del Departament de Salut. No? En aquest sentit, al principi, que eren moltes xifres i xifres, quants tenim i de més, descarregar-ho mitjançant les graelles que ens feien enviar, tant el Departament com el Ministeri, doncs això també ens descarregava una miqueta. No? Però això no va treure tampoc la pressió mediàtica. No? Alguns mitjans ho van entendre, però en algun moment doncs, vam haver de demanar ajuda tant al Departament, evidentment, que ens ha donat suport, com també l'Ajuntament, que també ho ha fet des d'un principi. No? Allò de dir, mira, treu-me aquesta persona perquè és que no la podem atendre. No? També una altra sort és que la gran majoria dels nostres professionals tenen molt clar que qualsevol mitjà o intrusió mediàtica doncs, ha de filtrar-se a través del nostre departament. Això també és important perquè alguns venien per lliure no? I pol·lulaven al millor pues, per fora a veure si intentaven agafar algunes imatges. El que ha estat molt important també és el WhatsApp del Departament de Comunicació de comunicació del propi departament per poder obtenir material gràfic per poder transmetre les nostres xarxes. Algunes preguntes que feien companys també que els feien els mitjans de comunicació, saber com l'havien gestionat també era molt important. També el que vam establir nosaltres va ser que, sabeu que al principi el Departament de Salut publicava les dades de Covid a el que era el Conca d'Òdena desagregat, perquè eren prou rellevants. No? El que sí que vam intentar és que en el mateix moment que ja deixava de fer-ho, nosaltres sí que vam establir un canal un cop a la setmana per donar les xifres i donar el que nosaltres vam establir de normatives al nostre centre, perquè ho demanaven els periodistes d'aquí i ho demanava també la població. No? Què vam fer? En comunicació interna, nosaltres ja vam fer primer una sessió general, tot el personal del CSA, que el mateix 28 de febrer, que era el dia que el mateix Ministeri publicava les primeres versions del procediment d'actuació davant del corona. Vam crear també un espai del coronavirus on publicàvem els protocols, circuits, normatives, enllaços, recomanacions, vídeos d'utilització dels EPIs, evidentment correus massius per informar de les mesures de protecció i de les normatives que anàvem fent. Vam fer també cartelleria de sectoritzacions d'espai i disseny de circuits, de planos, amb els nostres referents del Departament, tant de Salut Laboral com d'Infeccions. A banda, hi havia un comitè de crisi més assistencial, evidentment, que també feia servir doncs, els seus propis canals de comunicació de cara als caps de servei, supervisió i la resta de personal assistencial.
Vam establir també una via de comunicació mitjançant correu electrònic amb el Consell Rector, informant-los de les novetats que teníem i dels índexs que teníem. I també vam fer un grup de WhatsApp amb els representants legals dels treballadors, és a dir, el comitè d'empresa, perquè tinguessin de primera instància les recomanacions o novetats que posteriorment publicàvem tant a la Intra com a la premsa externa, no? Després, sobre la pressió mediàtica, doncs el que fèiem era recollir demandes, seleccionar i prioritzar també aquelles que creiem de més transcendència, doncs per proximitat o per territorialitat o fins i tot doncs per capacitat d'atendre, perquè el nostre portaveu, que era el, bueno, és el director assistencial fins ara, doncs clar, és que ells també tenien que treballar, és que no podia ser atendre, trucar a mitjà i atendre, sinó havíem d'anar una miqueta organitzant l'agenda, no? I algunes, doncs, també vam coordinar algunes intervencions puntuals d'altres professionals que eren d'interès mediàtic, com el cap d'urgències o el cap d'anestèsia, i bueno, fer les notes de premsa i comunicats que teníem. També va ser molt important, com deia abans el Xavi i Francas, l'ús de les xarxes socials, no?, per temes de normatives d'accés a la web, el que és el Twitter, el Facebook dels nostres centres. I a la web també vam crear uns espais d'agraïments d'empreses i entitats pels donatius, tant assistencial com no assistencial. Vam transmetre també un espai de transmissió de cartes, de vídeos, de missatges de suport als nostres professionals i també a pacients ingressats. Vam crear també un banner per intentar gestionar doncs, aquelles ajudes que podien venir a través de la web, d'aportacions de material o inclús econòmiques. I després també el que deia abans també el Xavi Francas, una via de comunicació molt important i que també penso que s'ha de reforçar a partir d'ara, doncs també és la comunicació entre pacients que hi havia amb els seus familiars, no?, a través dels tablets o dels telèfons mòbils, no?